A ver, la idea és fer l'orquestra del districte, en principi... Per primera vegada, músics i director es veuen cara a cara. De moment són 14 persones i seran els primers components de la jove orquestra sinfònica de les Corts, capitanejada pel violinista Mario Campos, que ja els ha escoltat. Desde muy joven, en mi formación, he tocado en orquesta y por experiencia puedo asegurar que impulsa muchísimo la motivación y las ganas de los estudiantes para seguir con la música. De entrada me marco que ellos crezcan como músicos, que yo les pueda aportar una disciplina orquestal, que es una cosa totalmente diferente a tocar solo, y luego que se lo pasen muy bien y que el distrito pues, pueda disfrutar de una orquesta, que es algo que creo que está muy bien para, tanto para ellos, para la gente de aquí. El Mario Campos s'encarregarà d'adaptar les partitures per a l'orquestra, que tocarà un repertori molt variat. De moment, però, poden fer la carta als Reis. ¿Algún repertorio en concreto? A ver, repertorio me gustaría clásico. Clásico. El primer cop que m'ho van dir, de seguida em vaig apuntar, perquè, bueno, una experiència, bueno, una cosa d'aquestes jo crec que no es fa cada dia. Ho tenia una sinfònica al barri, de més de gent petita com tu, tirat com a la piscina una vegada. Per una experiència nova i per conèixer gent i veure com sona una orquestra més gran. El projecte té el suport del districte, que finançarà l'orquestra i cedirà la sala de plens per als assajos. Moltes vegades les escoles són petites per tenir unes orquestres sinfòniques o tenen potser 5 alumnes que toquen en conjunt. Sempre pensant que, escolta, si unim forces i fem sinergies, podem crear un volum i una orquestra més important de joves. La perspectiva de futur que tenim, a part de fer-la créixer i intervenir amb actes que pot tenir, diguéssim, tot les Corts, és després poder juntar-nos amb orquestres estigues en altres districtes. Les inscripcions encara estan obertes, però aquest mes ja començaran a assajar conjuntament.